Aquella nit de l'any dels auguris ferotges, assegut davant d'ella al vagó solitari on el fred mastegava tuf de tabac difunt, travessant les foscors de la por de la guerra, jo em veia il·luminat, encès com una torxa dintre d'una caverna de paura i enigma. Érem els destinats, la primera parella o la final d'on tot de nou començaria en les sembres del ves del cos a cos adàmic. Podríem començar a tutejar la terra des de les nostres dues soledats abraçades i esperar sota un sostre la borsada del gel. París quedava enrere, feixuc de negres cúpules i embolcallat de boira i de vidu plogint dins el clot de sa falda, el pom de violetes. Immòbil ella, immòbil d'un amor fet certesa, o trèmol planiluni posat damunt un cràter, la mirava amb mil ulls de cua de paó, m'esbarregava el cor en altes transparències com un falcó ratllat per la mar de la joia. L'aurora d'aquell dia, jo havia estat llegint tot el vast territori de la seva nuesa, talment un orb llegeix des de les seves ombres, tocant amb dits sensibles els caràcters de Braille, l'escriptura en relleu feta de punts tangibles. Jo l'havia tinguda entre els braços sorpresos, com el músic estreny el cos de la mandora, d'on la música penja com una cabellera. Per primera vegada, jo sabia qui era, un arbre de la vida sense fosques preguntes, brancatge nupcial per als fruits de ma sang. Sense esment jo flairava l'olor de violetes.